pues, quan ja formalitzaves el que sí que anaves a eixir en ell, que ja li dies que sí, que l'aguantaves un poc, a dir que sí, pues entraven en casa, anaven a parlar amb els pares, tenien una conversació, primer el començaven així i després acabaven qualsevol cosa de lo de més. I l'invitaves a dinar si era de matí i si era de vesprà a sopar. I després que ja s'havia fet això, ja cada viatge que venien, entre setmana i els diumenges això, ja venien a casa i ja sopaven els diumenges en casa. I ja venien els pares d'ell a conèixer-te i ja te duien algun regalet. I després ja t'invitaven i anaves a casa d'ells també a un dinar, un sopar. I després ja anaves els diumenges, si anaves a lo millor en un no, anaves i te convidaven en l'altre, hasta l'hora del casament. Pues resulta de que lo primer que feien era demanar-la entrar en casa. Una vegada havies anat i la teua parella i t'apanyaves prou bé, jo volia parlar amb tus pares i entonces el xic, en tota la vergonya del món, anava i dia que volia formalitzar la relació amb la seva filla i així ho feien. Després venien els pares d'ell, si era ella la que era protagonista, i li donaven una satisfacció i se donaven a conèixer els pares, i més avant ja parlaven del casament i de lo que pensaven fer o donar-li segons el que tingueren de riquea. A vegades no tenien res, però sí que n'hi havia a vegades interessos i feien, jo la meva filla la dotaré de tal, jo tot fas, i anaven conversant i fent les coses que uns i altres s'entengueren i se vingueren a ver. I també li solien fer un regalet de pedida si era ell. Ella a la nòvia, volia dir. Sempre venien en un regalet. Pues el més antic era el que se conegueren bé i anaves al millor temps en un xic i anàvem a festes, feien conquistes, que esta no ho ha dit, perquè l'esprà aquella conquistar i s'esprà jo no anava. Mira, potser haver sigut per mi no haver sigut per ella. Bueno, però da igual, jo m'he quedat soltera i estic contenta, me tornaria a fer. La meva germana se posava que tenia 14 anys. Ma mare no volia que festejara. Diu, te dono permís, però sempre te tens que endur la teva germana. I jo sempre anava amb ells, si anaven al cine, on fora, sempre n'estigui 3 o 4 anys anant amb ells a tots els puestos, perquè era la seva carabina. Així volia ma mare que fora, i si no, no la deixava festejar, perquè els homes se pegaven unes cantonades a vegades d'hores esperant a la nòvia perquè sa mare o qui fora no la deixaven eixir, perquè no estaven d'acord en aquest novió o per això, perquè eren jovens i la tenia que acompanyar a precisar. A les 10 en casa. Ui, a les 10 i les 9 també. Moltes vegades no ves ni acabar el cine per arribar a hora a casa. Quantes vegades m'he decidit jo a mitja pel·lícula? Perquè si no és ma mare, ja no me deixava eixir. Si te n'anaves de berenar per ells diumenges o alguna cosa, en 3 o 4 parelles més, del veïnat o amigues. Un desastre i unes parrauries. I en aquell entonces s'anava a triar xufes, les dones. Tu anaves per mi i jo anava per tu. I en les triades de xufes s'hi a relluir tot. I les que estaven en bombo i les que no estaven en bombo. I aquesta família s'ho passava molt mal. Eren les menys, però no és n'hi com ara. n'hi havia, sí. Si era de poquet, doncs era 7 més 6. O 6 més 6. Eso és. Però no el ficaven ni en ningú vol. Ha canviat molt la cosa. I si era molt, doncs era una vergonya. Se casaven a les 6 del matí, perquè no anara ningú, no feien refresc, no feien convi de res, perquè no... En compte d'una nòvia pareixia un funeral. Un funeral. I el mal és que tenien un xiquet i potser ja no en tenien altre. Sí. Que n'hi ha, Sí, que n'hi ha. Eren un xiquet i ja no en tenien altre. Però això era, mira, el de la vergonya. Després, clar, el volien molt. Has d'inclús els sogres moltes vegades
renyia la família per l'embaràs sisè i després quan venia el xiquet pues, tot eren alegries i tot el món ja se I també- perdonava i en fi. Sí. I també passava que alguns era adrede perquè en casa d'ella o en casa d'ell no volien Sí. y entonces era adrede la cosa y n'hi havia que se casaven i per la nit ja tenien el xiquet perquè és que aguantaven perquè és que no ho volien. No volien, sí. Això també ha passat, perquè així n'ha conegut jo més. Pero entonces no era com ara, Amparo, Segons possibilitats, també. perquè ara se munten una casa i la munten entre els dos, la majoria de Sí, vegades. havia canviat. I la compren entre Sí, tots. exacte. I entonces la pagava el sogre, El sogre. la casa. Perquè jo tinc 3 germans, que 2 eren bessons, que un ha faltat, i els meus germans, pues, la casa sempre l'han pagat els pares, i ells s'han dut lo de més. No, però és perquè jo ha dit el que se quedava en casa, que era el que jo me quedé en casa, Sí, sí. en la casa. Tu te quedares en casa, però si no, els sogres pagaven les cases i ells duien les cortines, el matalaps i tot això ho Tota duien la roba ells. de llit. Sí. I la coberteria també la pagava l'home. I l'home era molt castigat entonces a d'ara. Ara no, ara hi sent... No, ara ho fan més a mitges, Sí. que jo ho veig també més correcte. Però antes que les dones pues, no, tampoc treballaven. I ara avui, o sigui, però ara avui pues, ja treballen els dos si n'hi ha treball. Pues una parella que eren contraris de política, perquè era Xina, Si podia ser de política, podia ser de diners també. sí, però això era de política, diners més se tenia ella que ell. Però no es paregué bé i ho deixaren. Entonces ells se casaran ella se casa primer en un i ells se casen després, més tard, en un altre. Però que ells sempre han sigut molt amics i molt bé, que fa molts anys que s'han mort. I no han pogut estar mai junts perquè la família no els ha deixat. Però has vist que n'hi havia simpatia en ells. Sí, ells se volien. Se volien. Ensenyar un bocadillo, uns cacauets, unes armeletes, el bocadillo per beure cervesa o el que n'hi haguera, i un plàtano per postres en totes les bodes. Si era l'estiu xelat, I algun xelaet, algú, però poquets, tots venien a fer el mateix, Sí, saps? sí. No s'inicien de la ratlla. i després és quan I se en posaven ja a acabat fer dinars. un trosset de torta. Ah, sí, la Però torta dels la casa novios. que podia, ell després feia dinar en casa per la família. Els més i íntims els se n'anaven a dinar en acabant. Una vegada acabava el refresc de O si hi tots havia els vingut família de convidats. fora, d'algun Eso lloc que es. no vivien així, pues entonces feien Se dinar. casaven de matí i eixia tota la gent A veure la nòvia i en els l'arboçar nòvios. a veure les nòvies. Sí. Això era una festa. Jo, per exemple, pues el dia que tenia que fer ahir, com era diumenge, el president del casino no volgué que ho fèrem perquè era massa tard per després vindre ells. Entonces ho fèrem en un carrer que on jo vivia no tenia eixida, n'hi havia 2 cases buides i ho fèrem allí en el carrer, la joventut i en les cases eixes, Sí, les més també petites. se solia fer molt en les cases particulars i tenien planta entonces baixa. era això, el bocadillo, tot això, i després sorxata. Mira, la majoria de vegades tenien tots casa, o si no es vivien en casa els sogres. I ahir s'arreglaven uns i altres, i molta gent vivia en els sogres, perquè no hi havia tant. Si era sobretot el menú de la casa, Se sempre quedava se en la quedava casa. en casa dels pares. Sí, sempre. I si era llauraor, Era com un acostum. si era llauraor més perquè així se valia molt de la terra i ser llauraor pues, sempre se quedava, el que era llauraor se quedava a viure En la els casa. sogres. En la casa. Però les El xiques... que tenia també un ofici com passa en el meu, que tenien un taller, pues el xicotet se quedava a casa i jo me fiqui a viure en els sogres. I entonces ell, al treballar allí, no feien... S'encarregava entonces, dels vells, que entonces no n'hi havia paga ni És, res. i el que passava era que la dona duia el dot de vestir la casa i tot lo de roba de llits, de cortines, de tot, de vestir la casa s'encarregava la dona. La família que tenia una miqueta d'economia més... Més sanejat, més que podia evitar que el xiquet se n'anara a treballar. Jo no podia estudiar perquè, ja t'he dit, que ma mare era molt major, a mi ma mare tenia 47 anys, i
i era molt major i tenia que ajudar-li perquè el que n'hi havia davant de mi eren tots xics. I el que podia estudiar era el que se n'anava de retorn i la vegada prenia s'inicia i s'enduia a casa pues, tot el que havia de pres. I així en este poble n'hi ha 2 o 3. Era complicat. Per les xiques era més complicat, a no ser que, ja t'he dit, si que la fora una família casa... podia, pues igual. És que el que xic podia. no podia tampoc anava a estudiar. Tot Sí, estava en l'economia de però la família. normalment anava més el xic que la I xica. avui hi ha una sensibilitat més per a dependre. Antigament no saber llegir i escriure pues era una cosa normal. I el que sabia un poquetet per poder defendre que no les 4 regles, pues la gent, sabent això, no, si ja sabe las 4 reglas ya tiene bastante. I entonces ja te tiraven al treball. A 14 anys. Mira, així mateix anava jo a 14 escola. anys, era Així lo mateix bàsic. anava jo a escola. La que continuava hasta els 16 anys, ja t'he dit que era perquè a casa podien deixar-la estudiar. Això ja era en segons cases, segons famílies. En aquella època que jo conega del poble, en el poble este, hi ha sols estudiants de conega 2. A sols estudiants de la meva època, que jo coneguera 2, que anàvem a escola junts. Jo tenia unes nines, jo sí que he tingut reixos, primeres començaren amb nines de cartó, que li llevaves la cara i se li anaven els colorets. He tingut nines de drap, també. Després ja vaig tindre una nina de porcelana, o sigui que jo he tingut reixos. Bé, a més era la xicoteta de 10 i a mi no m'ha faltat. Gràcies a Déu no m'ha faltat res. Faltar no faltava res. L'únic problema és que no me deixaren estudiar, és l'únic problema. Però per lo demés no he tingut A ningú mi el problema. primer xoc que em van regalar, que me'l regalà un home que tenia un bar que era, le dient Pepín del bar, me de regalar una pistoleta, així que me'n recordo d'ella perquè era la primera que tingué, que li posaves un corxo, pegaves un estironet, pegaves jo i el corxo se n'anava. I perquè no se n'anava molt lluny, jo li posia un cordellet perquè no tinguera que anar a buscar-lo sempre. Claro, estava I igual. aquest xoguet, si el tinguera ara, el tindria en un marc, perquè me'n recordo d'ell tota la vida d'ell. L'home este tenia un bar, jo vivia dalt del bar, que era en el musical, i quan passaven els reixos, l'home em va dir, ves ahí que t'han deixat, que volem parlar amb tu. I a mi tenia allí una pistoleta per mi i una altra per un germà, no sé igual. Claro, hay conta de pistoletes y nosotros con Hombre, de claro, nines. entonces era normal. Les nines y cambiarles. Y mira, yo me recordé que a mí les nines m'han agradat sempre un muntó. Y quan me n'anava a dormir, la nina la ficava en una caïra y la tapava en un drap para que no passara fred, això era la nit. A mi les nines m'encantaven y lo que no volia es que la nina passara fred. I la xitava en la caïra i la tapava en una... I el xoc este cuidaves molt, perquè sabies que era l'únic que tenies. A mi aquella pistola me duraria bona, a més, bé, crec que 5 o 6 anys o 7. Ja no la gastava, però la tenia allí com aquell que diu, com a record. Sempre la meva experiència de quan jo vinguia així al Màssera, la manera que se jugava era pues, clàssica, pràcticament tota en el carrer. Hi havia uns jocs que els xiquets anaven com jugaven vista a vista, que anaven per tot el carrer, correguen un rere l'altre, s'amagaven i un tenia que descobrir on estaven. El que ve primer i se pagava. Però hi havia un avantatge que ara els xiquets, per desgràcia, no la tenen. I és que anaves per el carrer tan tranquil que de no passar un carro al cap d'una hora o hora i mitja no hi havia ninguna possibilitat de que l'atropellaren. I era un xoc que era molt lliure per tots els xiquets. Després teníem un altre que era el mocauret, que agarrava un xiquet el mocauret i se posaven 2 bandos de xiquets, una a cada banda, i tenia cada un número, i el que estava mantenint el mocauret dia un número, i com els números estaven repetits, un a cada banda, anava un xiquet a córrer, agarrava el mocauret i aquí tenia que evitar-ho. Ara jo veig que els xiquets ara juguen també molt en ell. I a galop, que era posar una tira de xiquets i un botava damunt de l'altre. I aquests jocs són molt... I després hi havia un... El xurro media manga, que seria antes, xurro media manga. Hi havia molts jocs que eren molt bonics i descifrar-los així tots estarien tot el dia en el carrer perquè n'hi havia barbaritats, el de la trompa, el del canut, hi havia molts jocs que avui han desaparegut. El bali, que era bali i bala. Bali i bala, que posaves un palo, li pegaves una trompa, que algun xiquet si un follo, una xiqueta li tragueren un ull. Sí, és una amiga meua, per cert. Li pegaren una... Té un ull de cristal, perquè se li ha cuidat l'ull. Els xiquets jugàvem a la comba, al Sambori. Al Sambori, a les caniques també he jugat jo un muntó, a una cosa que fèiem de tesoros, que era fer un forat en terra, ficar un paper de color, d'un caramelo, de algo, y ficar un cristal damunt. Entonces,
el tapàvem i això era per vosaltres un tesoro. Y sí el retorn de la iglesia hasta casa del malalt, hasta casa del mort. Pero no te pienses que anava hasta el camí de la mar. I l'acompanyaves del cementeri. Encara que fera calor. I després anava al cementeri. Sí. Si era ric... Podia ser un retorn, podia ser el retorn segons la categoria de l'enterro. Pagaven l'enterro, anaven, tocaven les campanes, duien els palos millors, duien les algues, la vestimenta millor. I hi havia 3 retorns, o 2 retorns, O uno. conforme. Era de primera, de segona o de tercera. Això se Més misses, menys misses. Això ja fa temps que desapareix. Allà també se deixaren d'anar a l'horta i anaven a l'entrar de lo que era el I a camí de replicar-los. l'horta. Sí. I després ja se deixaren d'anar a les Hasta la cases porta de la iglesia i ja no Això acompanyaven farà al uns cementeri. 40 anys. Sí. Uns 40 i al anys. cementeri també s'anava i ara tampoc se va, però el retorn no. I més volteig, i tocaven, ja primer tocaven, per exemple, si havia faltat este matí, tocaven a la 1 i després a les 8 o 8 i mitja. I després el l'endemà de matí o hasta l'hora de l'enterro. Senyals que se diuen. Senyals. Que dia el senyal. Senyal. I voltejaven molt, i això, la primera, segona i tercera. Sí. En Hi havia totes les categories coses. hasta per enterrar-te. I per les misses del difunt, per la missa del difunt, mai se feia el primer dia, així com ara se fa l'enterro, se fa ja la missa, antes se feia al l'endemà o a l'altre, segons... Hi havia que tenia 8 dies de missa, I molt 3 de dol. dies segons la categoria. I molt de també. dol, vel al cap, bocaora al cap, tot això tot existia. En I no una- eixien ni a En un granar any no al podies ni agranar carrer, el carrer. sí, ni a granar i a ruixar al carrer, o te fue al veïnat, o En les si no cortines eixies. de la casa ficava una franja negra. I les cartes dels sobres també duia un revit negre. O sigui que era un... I els animals de casa, els cavalls de casa, duien també borles negres al cap. Sí, ha sigut l'home. Ficaven la lleterola, i fetge, un poc de cor, i tot això. I ho tallaven menudet. I això li donaven a l'amo del Menudet, però això ja se ho tallava a l'amo menudet. I en acabant, hi havia cigrons bullits, ficaven cigrons, i ficaven molta endívia, escarola. I això ho feien, i ficaven també una pebredeta, i ficaven molt, i ho feien tot solsidet, com llarres, i ho feien cuitet. I quan ja estava cuit, ficaven el cavalló d'arròs. O a sarpaes o a cavalló. La majoria el ficaven en un cavalló. I entonces aquest arròs no se té que fer sec. Així com l'arròs de paella és sec, i això té que estar Una miqueta caldosset, ni Caldosset. molt ni... un poquet caldosset. És un poc difícil d'atinar, però les persones que especialitzades... saben fer-les sí, eso es. el fan bo. Però, i entonces invitava a tots els companyeros Dels bous, dels amics i això, Dels i amics. anaven a dinar. Ahir, on jo t'he dit, ahir anaven, la majoria se la feien allí. Duien l'arreló i se la feien allí. però era perquè tots anaven a tornar als camps. Quan collien la xufa, per exemple, pues, uns quants amics anaven al camp de Tu uno. m'ajudes a mi, jo I t'ajudes a després tu. collia un altre, anaven al camp de l'altre. Quan feien les querelles i tot, i en més de jornals, ells mateixes ho feien. Esta setmana ne collien 2 o 3, i anaven. I a l'altra setmana els altres 2 o 3. I així, Els eixia més econòmic. feien la paella per tots els seus amics. En agraïment. Però la més típica no és això, la típica és l'altra, La paella típica era de pollastre, conill Sí. i garrofó i La ferradura de fetge de bou i és baquete. alboralla, almàssera i pugui ser que tavernes. I, No sé i cert. La típica és l'altra. Calderes són molt típiques d'ací d'Almàssera. Però d'ací de tota la contorna d'ací. En agost. Així se menja en agost, que això és un plat d'hivern. D'hivern, sí. Per Però això com se així ho banyen fan en a acabant. festes, com així ho fan a festes, ho fan... Per això en acabant se banyen, Ara perquè canvia. tenen una calor que pa què. El fan bo, perquè el fan bo, perquè no se pot fer com el de casa. Però quan ne menges de casa, dius, això és confitura, això està confitat. De rebò que És un plat molt bo, molt bo. Canvia molt de ser pa 4.000, que ser Pa pa una dotzena. 15 o 20. Però molt bo, un plat molt típic, molt bo, d'Almàssera. La Mata Carme.
guitarra persigue una chica, el puro pa' fumar, la pipa pa' lluir, la guitarra pa' tocar y la chica pa' dormir, la manta coll i el cabasser. Bon anirem al postriguer.